Hola, què tal? Com estan? Tenen ganes de festa? Estan en el millor lloc. Arranquem este programa especial dedicat a la festa, la gran festa de moros i cristians de Piles. Estem així per a no perdre detall d'esta gran desfilada de 5 bàndols, del bando moro, del bando cristià, ja veuen, que estan preparant-se per a lluir les seues millors gales, però arrencarà després, la gran entrada desfilada arrencarà després de l'entrada de bandes, són 5 bandes. Anem a fer una primera parada. Associació de Moros i Cristians de Piles, la presidenta Pilar Gómez. Pilar, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja està tot preparat, jo no hi ha volta enrere, acompanya el temps. Gràcies, sí, al final mos ha deixat fer tots els actes i la veritat és que estem molt contents. Esperem que la gent gaudisca d'esta entrada i ho passi igual que nosaltres. Bueno, estem ja en el moment de la gran desfilada, però venim d'un cap de setmana que heu tingut ahir, per exemple, dissabte, molt intens, putxero, xaranga, disco mòbil, de tot. Ahir anava per primera vegada una ambaixada, primera vegada per a fer punts per a entrar en la UNDEF. Exacte, que avui tenim així convidats els 5 membres de la UNDEF que venen a veure-nos, sí, i puntuar si són candidats o no per entrar. Nosaltres pensem que sí, i per això volem que la festa sigui cada vegada més gran i que la gent gaudisca. I la festa és de moros, sigui moros arraigades al poble de Piles. Sí, no és. En aquesta primera ambaixada, els dos capitans pues, dels dos bàndols s'enfrontaven, no? I això és un pas per entrar, estem parlant de la UNDEF, la Unió Nacional d'Entitats Festeres de Moros i Cristians, que també ha d'estar lligada a un patró, i així el tenim també en els Moros i Cristians de Piles. Correcte, enguany el nostre patró és Sant Felip Neri, i per això el dia de Sant Felip eixirem, li farem una ofrena i participarem en la processó. Ah, perfecte. Bueno, pues, qui s'ho hagi perdut estarà veient-nos en Telesafor, és un plaer a disfrutar. Bueno, la capitania, tu eres arquers, eres cristiana, l'any passat ostentava... L'any passat van ser capitania. I ara li toca a la Massac. Correcte. És capitania mora, veritat. Correcte. Aneu tornant. Em vaig deixar perdre ahir, però bé, ara en què ve no, eh? Sí, és perfecte. Bueno, Pilar, gràcies per atendre'ns. Arranquem este programa, això no fem més que començar, i a disfrutar ara de l'entrada de bandes i després de la gran desfilada de moros i cristians. Moltes a viure gràcies. La festa. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres de festa. Thank you.
Ara sí, rebem a esta agrupació musical Aureba d'Oliva. Un fort aplaudiment. Està veient un detall del que és la vestimenta de la fila a la massa, que són els capitans. Capitania Mora enguany en la localitat de Piles. Ell és Moro, està en la fila capitana, però també és el regidor de festes d'esta localitat, Joan Alda. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, avui ho tens tot. Regidor, Moro, capitania, suposa que encantat de la vida i ganes de començar la desfilada. Sí, la veritat que sí, perquè al final també portem tot l'any treballant per la capitania i la veritat que és un orgull ara poder arribar ara i disfrutar-ho. Ah, bueno, la veritat és que fantàstic. Jo no sé, molt de temps porteu, perquè té maquillatge, lluïu de valent, porta el seu treball. Pues les dones han començat a les 12 a maquillar-se, nosaltres a les 3, però també la vestimenta i tot. Enguany som quasi 40 que desfilem en la fila de la Massac, i també és dur també pels treballadors que ens vestixen. Així és. Bueno, el boato està preparat, l'heu treballat, aneu a lluir en tot l'esplendor com a capitania Mora que sou, no? Anem a intentar fer lo millor i tot el que hem pogut durant aquest any. Pues a disfrutar. Bueno, i després ja ens veurem en les festes patronals, perquè això és un preàmbul, una calfar motors, no? És un preàmbul, perquè ens queden 2 setmanes, ja es comencen les festes ja de les festes patronals de Piles. Ah. I bueno, i després ja pues, a disfrutar lo que nos quede, lo que nos quede. Bueno, de moment anem a disfrutar d'esta gran desfilada de Moros i Cristians. A disfrutar-ho i a passar-ho bé, gràcies. Moltes gràcies, vinga, adéu. Pues comencem, perquè ja no queda res per a esa gran desfilada de Moros i Cristians. Sí.
Thank you.
l'actualitat són 18 tiques. Totes amb molta força i il·lusió. Lisa és la portadora del seu cavall Arminio. Un fort aplaudiment! Amb molta il·lusió, amb familiar en files i en guany s'estrena en la seva localitat el cavall bateador. Yeah.
I estem amb l'alcalde de Pires, David Morat. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, com està anant aquesta entrada dels bàndols moros i cristians? Una gran festa, no, en Pires? Sí, és una gran festa i cada vegada va més. És una festa ja consolidada, molt important. Han fet tot aquest cap de setmana de festes i ara en el col·loquio final, que és el desfile, el més important. Sí, és. I hi ha molta gent, cada vegada ve més gent, no?, a veure aquesta gran entrada dels moros i cristians. Sí, ve moltíssima gent. És una festa, ja dic, conforme bastant anta més i ve molta gent així a veure Pires i, conforme veus, és una festa espectacular que porta molta atracció i molt... El fan ben complit. El programa ben complit, però això no s'acaba perquè això és calfar motors preparats ja per a les festes patronals que es tornarem a veure. Correcte. A partir de la setmana que ve comencem la presentació i la pròxima ja són les festes patronals de Piles, que ve tota la setmana completa de les festes patronals. A tirar la casa per la finestra i a disfrutar-ho, bona cosa, no? Això sí, el més important és que la gent disfrute i que també aprofitar un poquet perquè convidar a tota la gent d'ací de la Safor a que vinguen a les primeres festes d'ací de la Safor i crec que les més, per a mi, les millors. Sí, bueno, de moment disfrutem dels moros i cristians, David, moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Seguim disfrutant. Seguim disfrutant dels moros i cristians. Així anem, seguim disfrutant d'aquest espectacle. Gràcies. Moltes gràcies.
les acompaña la agrupación musical Aureba d'Oliva. La gent està més que atenta a este gran espectacle. I parlem amb el vicepresident de la UNDEF, Rafa San Jerónimo. Rafa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com està anant la desfilada, esta entrada de mous aquestes empreses? A mi m'ha sorprès gratament per la enorme organització que tenen, a pesar de la poca antiguitat, 10, 12 anys i tal, i m'ha agradat perquè no s'ha fet avorrida, sinó és ligera, perquè la gent ha passat de forma regular, sí, sense tallons, i m'ha encantat molt, la veritat. Tenen totes les paperetes per a passar a formar part de l'UNDEF. Sí, el que passa és que és el primer any, sí. N'hi haurà que matisar unes cosetes, sí, però de moment van encaminats per poder superar el llistó que un desposo. Unió Nacional d'Identitats Festeres, Mous Cristians, la unió fa la força, cal lluitar i continuar treballant, no?, per posar més alt encara aquesta gran festa, que no només està en Piles, la en altres localitats. Sí, efectivament. Es tracta de que no només la festa de Mous Cristians es conega en les grans poblacions, sinó poblacions com Piles, que es comença ara, pues que en l'ajuda i el suport d'UNDEF pugui prolongar i la seva festa al resto de població i al resto de la comunitat perquè sigui coneguda i cada any vaja incrementant la seva qualitat. Rafa San Jerónimo, vicepresident d'UNDEF, moltíssimes gràcies i a continuar disfrutant de l'espectacle. A vosaltres, gràcies. Seguim perquè seguís esta gran desfilada de Mous Cristians en Piles. Estan veient un detall de la carrossa del capità Moro d'enguany, de la fila a la Massap, que ja sí el tenim. Està esperant el seu torn per a esta gran desfilada. Juanmi Cardona, què tal? Pues molt bé, sí, moltes ganes d'eixir. Ganes, nerviós o no, completament tranquil? No, nerviosisme ningú. Moltes ganes d'eixir a desfilar, de que isquen els meus amics i que pues, disfrutar el que queda, que és el dia d'avui. Disfrutar-ho perquè molt de treball, clar, la capitania... És la primera capitania que... No, ha sigut la segona capitania. Va ser en 2015 la primera i esta, al complir els 10 anys del 2021, però sí, al ser el Covid, pues, en... posposat per així enguany i hem treballat molt dur per això, per a poder disfrutar i espero que... Que vagi tot bé, no? Sí. Bueno, del Boato no podem dir res, no? Bueno, millor que el Vega, ho sé, ja ho disfrutareu. Ho disfrutarem. Bueno, des de la fila, des del primer any, des del 2011. Sí, des del 2011 que estem i actualment, pues, mira, som molts membres, tots som una colla d'amics, som joves entre 30 i 35 anys i mira... Yes. Molta gana de treballar i de passar-ho. Clar, sí, sobretot això, disfrutar i a seguir. Perfecte, pues seguim nosaltres, Juanmi, moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, seguim nosaltres perquè ja està a punt d'arrencar esta fila a la Massà que tanca esta gran entrada desfilada de Moros i Cristians, així, en Piles. We'll be right back.
esperem que hagin disfrutat bona cosa en aquestes festes de moros i cristians de Piles. Ja ha finalitzat. Estem així a les portes de l'Ajuntament i és que ja estan preparant-se perquè d'ací no res arrenquen les festes patronals i estarem així per a contar-ho. De fet, ja està un dels escenaris preparats i així s'omplirà de gent i tots els carrers. I el que diem, prepararem també un programa especial. Fins que arribi el moment, vagin preparant i anoten en l'agenda la pròxima cita. Festes patronals de Piles, per cert, que arranca el calendari de les festes de la nostra comarca. Fins a aquest moment, a passar-ho bé. Gràcies.